la roda de premsa dels comuns. Des d'avui us voldríem traslladar dos temes. En primer lloc, òbviament, aquests dies sobre la visita del papa. Sabeu que demà arriba a Catalunya. Des dels comuns li voldríem reclamar tres coses molt concretes. La primera és passar de les paraules dels fets en el que fa referència als abusos sexuals que afecten a l'Església. Això vol dir, per una banda, reconeixement, vol dir també reparació i, evidentment, vol dir prendre mesures perquè no torni a passar, és a dir, per fer net, per investigar. I, per tant, saber exactament què ha succeït en el marc de l'Església Catòlica, qui hi va participar i, sobretot, qui ho va encobrir i, per tant, prendre mesures perquè això no es torni a produir. Recordar que des dels comuns, tant al Parlament de Catalunya com també en el Congrés de Diputats, vam impulsar dues comissions d'investigació per conèixer exactament què ha passat. I, per tant, sobretot el que li reclamem és que parli amb les víctimes, amb totes les víctimes, tant aquelles que ho han denunciat públicament, però també, evidentment, no només amb aquelles que ho han fet en privat. En segon terme, òbviament, ho hem dit també aquests dies i s'ha reclamat des de diferents institucions, des de diferents espais, el seu compromís també amb la llengua, amb el català. Demà veurem, evidentment, la prova del cotó, però nosaltres, òbviament, ho hem dit i ho tornem a dir, creiem que és imprescindible que si el papa ve a Catalunya s'expressi en la nostra llengua, en la llengua pròpia de Catalunya, com diu l'Estatut, i per tant que també faci una part de la seva intervenció en català. I finalment també, ho estem veient aquests dies, crec que el papa també ha de parlar de desigualtat, ha de parlar d'un món en què cada vegada hi ha més concentració de la riquesa, cada vegada hi ha més multimilionaris, i això vol dir a Catalunya, òbviament, parlar d'habitatge. Per tant, nosaltres el que li reclamem també és un compromís ferm contra la desigualtat, contra l'acumulació, evidentment, de patrimoni i, evidentment, en defensa del dret a l'habitatge. I que camini en la línia del que també hem impulsat des dels comuns, d'acords, en aquest cas amb l'Església, per disposar de patrimoni, per disposar també d'habitatge com el que vam impulsar a Tarragona, en aquest cas des del nostre regidor, el Jordi Collado, que va impulsar aquest acord amb l'Arquebisbat de Tarragona per disposar d'habitatges que té l'Església i que no té cap sentit que estiguin buits. El segon tema que us voldríem traslladar és sobre educació. És evident que el conflicte continua obert. Crec que hi ha un acord important sobre les condicions laborals i sobre les condicions salarials, que se suma també a l'acord del 9 de març. Per tant, estem parlant d'un acord de 2.700 milions d'euros, però és evident, tots ho sabem, que els reptes, els problemes i també la mobilització al voltant del món educatiu continuen. I, per tant, el que nosaltres reclamem és que cal un acord molt més ampli. Per tant, el que nosaltres estem reclamant en aquest sentit és un acord que no només ha de tindre, evidentment ha de tindre en compte els sindicats, però no només els sindicats, sinó que necessitem un acord que abasti sindicats, grups parlamentaris, comunitat educativa, hi ha associacions de pares i mares que també demanen participar d'aquest acord i, evidentment, experts, que permeti abordar els problemes i els reptes que té l'educació i que s'expressen en els resultats moltes vegades de les proves educatives que expressen els resultats dels nostres alumnes, els dèficits que tenim des de comprensió lectora, en ciències. Per tant, que tinguem aquest gran acord que ens permeti parlar de ràtios, que ens permeti parlar d'inclusiva, que ens permeti parlar de currículums, que ens permeti parlar d'avaluació. I, per tant, resoldre aquests dèficits, com deia, que tots detectem en el món educatiu. Per tant, el que nosaltres també li reclamem al govern és que busqui aquest acord ampli, com insistia en el que deia. Sí, hi ha un acord sobre les condicions laborals, és un acord potent, però, evidentment, la mobilització i els reptes continuen i, per tant, el que li insistim i li demanem al govern és que obri aquesta ronda de contactes. Ronda de contactes amb els grups parlamentaris, ronda de contactes amb els sindicats, òbviament, ronda de contactes amb la comunitat educativa i també els experts per intentar travar aquest gran acord, que és l'única manera que entenem els comuns que es pot resoldre aquest, evidentment, malestar educatiu que és evident. Per tant, nosaltres, òbviament, seguim emplaçant a totes les parts, i en aquest cas concretament també al govern, en aquesta ronda de contactes que ens permeti travar aquest acord ampli que doni resposta d'una vegada per totes a aquest conflicte educatiu. Sí, bon dia. 3 preguntes. La primera, vostè era que tot el desplegament que s'està produint
per l'arribada del papa és propi d'un estat confessional. Per una altra banda, el govern ha qüestionat el model d'escola inclusiva. El conseller Albert Dalmau ha dit que s'ha de reflexionar sobre el model i que s'ha d'avançar en augmentar les places d'educació especial, si vostès comparteixen o no aquest posicionament del govern. I per últim, dins d'aquesta gran conversa pública que reclama amb els diferents actors per resoldre dèficits estructurals de l'escola, no ha mencionat la sisena hora, el greuge d'hores lectives entre la pública i la privada. També s'ha d'abordar aquesta qüestió? Gràcies. Sí, miri, sobre el tema de la visita del papa, jo ho tinc clar, és a dir, és evident que nosaltres creiem que no hi hauria d'haver-hi, en aquest cas, recursos públics. Crec que no té cap sentit. Ara, jo crec que és positiu que el papa, que és un actor, en aquest cas, en aquest món globalitzat cada vegada més desigual i, a més, més insensible amb el patiment, per exemple, amb el genocidi de Gaza, amb la guerra, crec que és una veu que s'ha d'escoltar. Ara, nosaltres pensem que des d'un punt de vista de les institucions públiques l'Església Catòlica té suficientment patrimoni per poder sufragar les seves despeses si considera que ha de visitar un país com Espanya. Sobre el tema de l'escola, miri, jo no estic d'acord i crec que faria bé el govern d'estalviar-se declaracions i titulars. Crec que hi ha una aposta de fa molt de temps per l'escola inclusiva, crec que aquest tipus de declaracions no ajuden i, per tant, jo precisament el que demanaria és que sortíssim del marc de les declaracions i contradeclaracions, que el govern obri aquesta ronda de contactes, però no té cap sentit ara de cop i volta començar a qüestionar l'escola inclusiva. I sobre el tema de la sisena hora, nosaltres sempre ho hem situat, és un element de desigualtat entre l'escola pública i l'escola concertada. Hi ha diferents maneres d'abordar-ho. És evident que cal un diàleg amb la comunitat educativa, però nosaltres en aquest cas també en el seu moment plantejàvem que una possibilitat alternativa era les classes també de reforç, per exemple, amb les dificultats que tenen alguns alumnes, per exemple, en matemàtiques o en llengua catalana, però és evident que aquests temes formen part d'aquest debat que hem de tenir. Ara, insisteixo en això, crec que no és moment de declaracions que qüestionin el model, sinó és moment de diàleg. Per tant, nosaltres no compartim aquestes declaracions del conseller Dalmau. Crec que són un error. Bon dia. Aquesta ronda de contactes que vostè proposa són masses per junts o per separat? No, això també crec que correspon al govern. Jo crec que també, per exemple, nosaltres com a grup parlamentari crec que tenim coses a dir i per tant les podem fer de manera bilateral també amb la conselleria. En tot cas, això correspon. Jo crec que poden ser bilaterals, poden ser multilaterals, però crec que el que nosaltres volem insistir és que cal un diàleg comptant amb els sindicats, però no només amb els sindicats. I per tant, crec que és important que els grups parlamentaris puguem també incidir. Crec que hi ha actors de la comunitat educativa que també volen dir la seva. Per tant, crec que és rellevant. I també crec que cal escoltar la veu dels experts sobre si al final aquesta ronda de contactes ha de ser bilateral o multilateral, doncs jo crec que nosaltres, òbviament, no volem un marc bilateral, però en tot cas pot haver-hi marcs multilaterals, sí, evidentment. Li deia perquè sap que hi ha altres grups que demanen, per exemple, un pacte nacional per l'educació, que no sé ni si arribaríem a temps. Sí, celebro les epifanies de qui ha governat pràcticament durant 10 anys o 12 i que segurament molts dels problemes, parlo de Junts per Catalunya, molts dels problemes que tenim avui del món educatiu, és a dir, els han deixat passar per davant com si no existissin durant 12 anys. Però en tot cas és evident que també si estem reclamant un diàleg amb tothom, doncs evidentment també amb el conjunt de grups parlamentaris. Però en tot cas nosaltres sí que creiem que cal un gran acord. Lamento en aquest cas que Junts per Catalunya hagi tingut pràcticament 12 anys per impulsar-lo i al revés. És a dir, crec que són els autors materials de les retallades en el món educatiu. I li volia preguntar amb aquest... Sembla com una mena de pausa per la visita del papa i altres coses. No sé com està el tema de la llei de la compra especulativa. Sí, nosaltres bàsicament sabeu que el que hem fet és seure amb el sindicat de llogaters i llogateres, hi ha un seguit de millores que ells volen incorporar a la llei, nosaltres veiem bé, ells ens han demanat també poder-ho comentar amb altres grups parlamentaris, ho han explicat ells, també amb Esquerra Republicana i la CUP, i estem esperant que aquestes reunions es produeixin, que es produeixi aquest retorn i a partir d'aquí començar a activar també tot el debat parlamentari. Però avui estem treballant,
crec que també vull respectar, evidentment, també aquests processos, però en tot cas jo espero que les properes setmanes ho puguem començar a treballar amb la línia del que dèiem, que nosaltres creiem, i a més encara hi som a temps, que abans d'aquest període de sessions és un tema que podem tindre aprovat. Sí. Hola, bon dia. Jo li volia preguntar, referent al Papa, la participació que tindran vostès com a espai polític, no sé si entenc que els han convidat, i hi ha molts actes, n'hi ha a l'Estadi Olímpic, n'hi ha a Montserrat, n'hi ha a Brians, n'hi ha també a la Sagrada Família. Quina participació tindran i per què hi participaran o per què no? Bé, nosaltres el que hem decidit és participar en tots aquells espais que no tenen un component religiós. És a dir, avui al Congrés hi serem, és a dir, de fet, hi va com a cap d'estat, per tant, els nostres diputats al Congrés hi seran. Serem a la visita de Can Brians i serà l'Andrés García Berri com a president de la Comissió de Justícia. Enteníem que també era un marc per ser-hi. Per tant, nosaltres, com a espai, no serem ni a la missa de la Sagrada Família ni tampoc a l'estadi Lluís Companys. Sí que la Sagrada Família, des d'un punt de vista protocolari, i serà, en aquest cas, el nostre ministre de Cultura per la component de patrimoni que té la Sagrada Família, perquè és com si fos la inauguració de la Sagrada Família i no s'entendria que és patrimoni de la humanitat, no hi fos el ministre de Cultura, però per una vessant protocolària. Ara, des del punt de vista polític, els comuns només serem en aquells espais que no tenen caràcter religiós, sinó que és més en la dimensió de cap d'estat.